2012, la Universitat de Düsseldorf li ha invalidat el doctorat aconseguit fa 33 anys. L'acusa de copiar literalment sense esmentar les fonts. Systematisch und vorsätzlich über die gesamte Dissertation verteilt, die dankliche Leistungen vorgab, die sie in Wirklichkeit nicht selbst erbracht hatte. Indicis de plagi en 60 de les 350 pàgines. Annette Chavan, però, nega l'acusació i ha anunciat que demandarà a la universitat. Die Entscheidung der Universitätsdüsseldorf werde ich nicht akzeptieren. Chavan és una de les persones més properes a Merkel. El cas avergonyeix el govern en un any electoral. El fet que precisament la ministra d'Educació hagi plagiat la tesi ha creat malestar en un país que dona lliçons de rectitud. Si bé és cert que quan fa un parell d'anys el ministre de Defensa va ser acusat del mateix, va dimitir, no només per l'error comès, va dir, sinó també per haver defraudat les expectatives dipositades en ell. Irònicament, la tesi de Chavan anava sobre la formació de la consciència.